Vale, doncs endavant, Jordi, quan vulguis comences una mica tu, Jordi Regidor. Bueno, avui estem una mica entre amics, això a vegades ja està bé, ja està bé, ja està bé. Bueno, ja tots em coneixeu, jo soc Jordi Martín, soc el regidor d'Habitatge de Caldes i res, vull donar-vos la benvinguda a tots i totes en aquest acte de participació, de retorn de la participació sobre habitatge per joves. En primer lloc, com sempre, vull fer uns agraïments al Departament de Participació de l'Ajuntament, en especial a la Begoña Ruiz, que és una gran professional i ens ho ha posat molt fàcil tot. També a serveis territorials, concretament al Jordi Bruna, que és el cap de l'Oficina d'Habitatge de Caldes, per les seves aportacions tècniques al projecte i d'aquí a una estona ens explicarà més cosetes sobre la gestió. Evidentment, a l'equip redactor del projecte, Estradel 3, Atri, Societat Orgànica, tots els col·laboradors que des del primer moment heu sigut promotors i partíceps d'aquest procés de decisió compartida. I, òbviament, a tots els calderins i calderines, joves i no tan joves, que han format part d'aquest grup i que han ajudat a encaminar i enriquir aquest projecte. Avui tanquem una part d'aquest procés, però n'encetem una de nova. Els propers mesos rebrem el projecte executiu i iniciarem tots els tràmits que culminaran amb la realització del bloc d'habitatges. Aquest procés participatiu no ha estat flors i violes. Per un costat, l'hem fet durant uns mesos que no podem qualificar de normals. Però gràcies a la professionalitat, a la bona voluntat de tothom i a la tecnologia, l'hem pogut fer malgrat una pandèmia. Per un altre costat, hi ha hagut un grup de veïns i veïnes que han mostrat la seva disconformitat amb aquest projecte. Tots i totes han pogut expressar els seus arguments i opinions al respecte. Espero i desitjo que compartir espai i treball amb els joves calderins hagi ajudat a llimar aquestes diferències. A nivell polític, vull comentar-vos dos temes. En primer lloc, remarcaré que a la sessió plenària de setembre es va aprovar el pla especial que regula la volumetria i l'ús del solar que destinarem a habitatge per joves. Aquest punt es va votar favorablement per unanimitat de tots els grups polítics que conformen el ple de Caldes de Montbui. Aquest és un fet que remarca la importància d'aquest projecte i que, evidentment, com a membre del govern, vaig agrair. En segon lloc, vull avançar-vos que al ple de novembre aprovarem una partida de 745.000 euros del proper pressupost municipal per poder licitar les obres de construcció d'aquest bloc d'habitatges. Des del govern estem convençuts que calen polítiques d'habitatge valentes per afrontar els reptes que se'ns plantegen com a societat. I aquests habitatges són molt necessaris perquè els joves de Caldes tingueu més opcions per emancipar-vos. Aquest és un projecte amb molts vectors: arquitectura, habitatge, urbanisme, espai lliure, convivència, medi ambient, acció climàtica, sostenibilitat, participació, joventut, política. De tot això va aquest projecte i per això vam presentar-lo a la convocatòria internacional de Cities for Global Health, que, un cop analitzat, han decidit incloure'l com una iniciativa a concursar. Com diuen els tòpics, i tractant-se d'una iniciativa a nivell mundial, el fet que hi participem ja és un reconeixement. Un reconeixement a la feina que hem fet entre tots i totes. Per acabar, dono la paraula a l'equip redactor del projecte perquè ens puguin explicar com han vehiculat les propostes sorgides de les jornades de treball col·laboratiu dels darrers mesos. I espero que al final de la sessió ens puguin ensenyar els renders que han elaborat, que ja hem començat a veure, per animar-nos encara més i perquè encara desitgem més tenir l'edifici fet quan abans millor. Moltes gràcies a tothom. Les persones que participeu
en qualsevol moment que tingueu algun dubte o algun comentari a dir, tan sols us activeu el micròfon vosaltres mateixos o si voleu fer servir el xat, el que preferiu. Quan vulgueu, David. També una coseta, al xat hi ha un enllaç amb una enquesta de valoració de la sessió. Ho dic perquè si en algun moment algú de vosaltres ha de marxar abans, la pugueu realitzar. Teniu l'enllaç de l'enquesta de valoració. Endavant. Bueno, gràcies. Jo passo la paraula de fet a Sara, que ens farà una introducció i després ja comentarem el projecte. També intervindrà en Jordi Pruna. Bueno, anirem passant, començarà la Sara. Sara, no sé si tens el micro... Sí. Ho veieu bé? Sí. Vale, res. Nosaltres hem preparat aquesta presentació que és una mica el recull de totes les propostes que vam fer primer a la sessió presentació, després a la segona sessió que va ser presencial a la Casa dels Mestres i per últim a la tercera sessió. Aleshores, començarà primero David explicant... El que vam fer a la primera sessió de presentació, disculpeu, va fer explicar l'avantprojecte, la nostra idea que teníem, i vam deixar una part del projecte sense desenvolupar amb l'objectiu d'acabar-la de definir amb els joves i els presents de la sessió que estiguessin interessats en el projecte. Aleshores, primer vam començar fent una petita explicació del projecte. Després vam explicar les experiències que teníem nosaltres en projectes, en processos participatius i després vam explicar el que era el procés participatiu. Aleshores, David, si vols explicar una mica, en resum, el que era l'avantprojecte i després continuem amb el recull de propostes. Sí, jo crec que en general, com que més o menys qui estem aquí a la sessió vam participar, jo faré un resum molt ràpid. A veure, es tracta el projecte el que fèiem era encaixar 9 habitatges o bé 8 habitatges més 1, tenint en compte la possibilitat de fer un espai comunitari, amb aquest solar destinat a equipament que està al voltant del que seria la plaça de Pinotxo, o el parc de Pinotxo. Llavors, aquest projecte ja es va enfocar des del principi, junt amb l'Ajuntament, com un projecte que aniria a treballar la qüestió de la rapidesa d'implementació, de construcció, però també el tema de respecte ambiental, el tema de les emissions de carboni, etc. Nosaltres portem temps treballant amb aquesta qüestió d'una prefabricació social i ecològicament responsable i aquí és la primera vegada que hem fet una combinació de dos sistemes constructius que en general que s'han fet servir darrerament però no d'una manera conjunta, que seria per un costat la utilització de contenidors marítims reutilitzats i el tema de l'estructura de fusta, concretament l'estructura coneguda com a CLT o contralaminada. Llavors, es tractava d'encaixar aquest programa i l'avantprojecte vam fer aquest esforç de mirar que amb uns metres quadrats ajustats a un habitatge que compleix amb totes les normatives d'habitabilitat, però que s'ha ajustat amb una vida d'una persona individual o d'una parella en un moment donat, mirar de treure-li el màxim profit amb el recurs de no desperdiciar espai, mirar que les circulacions fossin clares i econòmiques i també connectar els espais d'una manera fluida perquè poguessin funcionar més tancats o més oberts. Llavors, com et deia abans, vam plantejar que un dels habitatges de planta baixa, d'alguna manera l'habitatge privilegiat que donava a sud i que estava en contacte amb el jardí, convertir-ho
encara que sigui a nivell provisional amb un espai comunitari i l'avantprojecte era un encaix molt compacte, senzill d'aquestes idees i és això d'alguna manera el que van portar al procés participatiu, com ja sabeu. Llavors, durant el tema del procés es va treballar una sèrie de qüestions. Hi ha qüestions que ja estaven donades, com per exemple la compacitat de l'edifici, el fet de la seva orientació, l'aprofitament solar i certes estratègies de temes ambientals venien donades, però, per exemple, una sèrie de coses que es van comentar van fer que davant projecte, com veureu després, el projecte executiu hi hagin canviat algunes coses. D'alguna forma, l'esquema fonamental es manté, és tot això que estem veient és l'avantprojecte, jo crec que podem anar-ho passant, o sigui, veiem com, jo crec que ja el coneixeu i no té massa història. Jo crec que, Sara, tu expliques una mica en resum el tema de com van anar les conclusions principals del procés participatiu i després, d'alguna forma, ja passem a que en Jordi Prunes expliqui una mica com s'enfoca el tema de la gestió i després ja explicarem el projecte en si, que és d'alguna manera el moment clau de la presentació. Molt bé. Nosaltres vam parlar de que, el que acaba de dir el David, la importància que té una zona comunitària, ja sigui interior com exterior, i proposàvem això, aquest habitatge sense definir i la part exterior. Aleshores, vam fer una segona sessió que va ser presencial a la Casa dels Mestres a Caldes, on es van tractar sobretot dos temes, la implantació i definició dels límits i la seva relació amb l'entorn, els límits de l'edifici, i la definició dels usos i els espais de les zones comunitàries, tant interiors com exteriors, i també la gestió d'aquestes. Aleshores, començaré amb els límits. Es va proposar que l'envoltant de l'edifici fora un límit vegetal per a donar certa permeabilitat a l'edifici i, a més, certa intimitat a les persones que viuen, sobretot els de la planta baixa. I es van proposar exemples com plantes trepaderes o bugambilles. I també es va parlar de posar una tanca mòbil per a obrir l'espai comunitari tant exterior com interior al barri. Bé, en quant a la definició dels usos i els espais, començaré parlant de l'espai exterior. Es va comentar que podria ser un espai més privat i es va proposar que sigui un jardí amb taules de pícnic o amb horts urbans, però també es va parlar que podia ser un espai públic per al barri i que hi tingués, per exemple, més aparcament, pàrquings de bicis, etc. I per últim, per part dels veïns, vam proposar que no hi hagués paret mitjanera. Després, a l'espai interior, van haver moltes propostes, com un espai de bugaderia, bucs d'assaig, una cuina comunitària, una sala de coworking amb ordinadors i projectors, un espai ludoteca per a famílies monomarentals i tallers d'autoreparació. Però, sobretot, es va parlar que aquest espai tinga molta flexibilitat d'ús i que estigui gestionat per horaris, que sigui un espai polivalent. Després vam fer la tercera sessió, també a la Casa dels Mestres, on vam parlar sobretot dels elements de façana i les seves diferents variacions i dels criteris amb el disseny. Primer es va començar a parlar de la coberta, que hi havia moltes propostes per a que fos una coberta vegetal, que tingués una terrassa a la part superior. També es van proposar una mixtura de materials, deixant una part del container vist a l'interior, que el sostre de fusta sigui de CLT, que el paviment sigui de microcement i, sobretot, es va parlar de la possibilitat d'afegir, que a l'avantprojecte no hi havia, balcons, sobretot després d'aquesta situació del confinament. I, per últim,
es va proposar que l'exterior siga de fusta reciclada. Bé, aquestes serien les propostes que es van fer per part dels joves i dels presents de tot el que té a veure amb l'edifici, no? Amb la part arquitectònica. Per una altra banda, i dono la paraula al Jordi Pruna, es van fer també unes propostes sobre la gestió dels habitatges i com funcionaria. Mira, abans de donar la paraula al Jordi Pruna, hi ha una pregunta que no sé si la voleu respondre ara, de l'Arnau. Arnau, si la vols fer tu mateix. Hola, bona nit. Doncs la pregunta és sobre el preu, que no m'havia quedat clar, m'he sorprès bastant, però bé, pensava que ara al llarg de la sessió ja aniria sortint amb el retorn del projecte, doncs m'ha semblat que hi ha hagut un canvi de preu del projecte perquè m'he sorprès amb el 745.000, que jo havia entès, almenys jo recordava que voltava els 300.000 euros abans el projecte. I res, és sols aquest el dubte. Hola, si vols, responem ara per la part meva, per la part nostra, si després es vol afegir alguna cosa. El pressupost no ha canviat gens. Quan vam entregar el projecte a l'avantprojecte, vam dir que el pressupost d'execució material l'estimàvem amb una franja que per la seva part baixa estaria a 1.050 euros, per la part alta 1.225 euros per metre quadrat. Llavors, el que es va acordar és anar a la franja baixa, o sigui, mirar de practicar el màxim d'austeritat sense renunciar a aquests materials i a aquestes maneres que hem parlat sempre, però ja llavors, en el moment d'entregar l'avantprojecte, ja més o menys hi havia una entesa entre Ajuntament i equip redactor que el pressupost voltaria als 1.050 euros de pressupost d'execució material, que és com normalment s'expressen els pressupostos en construcció. Realment, construir a Catalunya una cosa de mínima qualitat per sota de 1.000 euros no és gaire habitual i sobretot en promocions d'aquest tamany. Per tenir una idea també i per què dèiem aquest preu, l'edifici de Barcelona a prop, que d'alguna manera és una experiència que marca molt aquesta perquè és d'on venim nosaltres, aquest edifici sent gairebé el doble de superfície, això que evidentment abarata perquè tens un ascensor, tens una escala, igualment tens una coberta, però clar, són 5 plantes en comptes de 3 i més superfície. Doncs aquell està fregant els 1.000 euros de PEM per sota, 980 i pico. En aquest cas, com que hi havia aquesta diferència de tamany i una sèrie de característiques que sabem que el projecte té, anar per sota de 1.050 euros ens semblava molt difícil, molt complicat. Al final, resulta que amb aquest preu que estem veient, que sembla espectacular, de 745.000, estem a 1.039 o 1.038 euros per metre quadrat de PEM, si no m'equivoco, o sigui, inclús per sota del que havíem dit en fase d'avantprojecte. Perquè el cas és que ara tenim una mica més de metros, per tema de balcons, sobretot, i sobretot, ves que la diferència de metros, que és molt petita, la diferència de tamany, és que has de comptar que el pressupost d'execució material primer s'ha de convertir en pressupost de contracte, per dir d'alguna manera, que s'ha d'afegir, crec que són 13% de despeses indirectes i 6% de benefici industrial, si no m'equivoco, o al revés, i això fa un 19% més, i amb aquest 19% més li has d'afegir l'IVA. En aquest cas, si no recordo malament, són 502 metres quadrats, a 1.039 aproximadament, això es dona 500 i pico mil euros de PEM, i aquesta xifra del PEM és possible que és la que parléssim en el seu moment. Llavors estàvem parlant al voltant de $500.000 d'euros de preu d'execució material de partida. El que vull dir, senzillament, i acabo, és que no ens hem anat per sobre, sinó per sota a nivell de preu per metre quadrat. D'acord, merci. De res. No sé si algú vol afegir alguna cosa sobre aquesta qüestió. I si no, podem continuar, no sé. Doncs continuem. Si no hi ha més, si ningú fa cap més aportació, doncs continuem amb el Jordi Pruna. Hola, bé. Dins d'aquestes sessions participatives es va proposar es va posar sobre la taula 4 tipus de lloguer social, de lloguer per habitatge públic, que són aquests 4 que veiem en pantalla, el lloguer assequible,
el lloguer just, el lloguer protegit i el lloguer social. Es va estar discutint sobre aquest tipus de lloguer i tampoc és que es trobés un que fos millor que l'altre, no? Si es va treure la conclusió que en tot cas sempre un lloguer ha de ser just, o sigui, mai pot superar el 30% dels ingressos de la unitat de convivència, no? I que hem de tendir cap a un lloguer protegit i, en els casos que calgui, un lloguer social. A partir d'aquí, si podeu passar a la següent pantalla, vam rebre per part de l'Assemblea de Joves de Caldes aquesta proposta de com fer un procés d'adjudicació. Que ha estat a partir d'aquí que des de l'Oficina d'Habitatge estem treballant i elaborant un reglament, unes bases per tal de fer aquest procés d'adjudicació. Ens ha estat molt útil tot això que ens vau fer arribar. Voldria dir que d'aquí, o sigui, hem agafat molts punts, ja ho veureu, ara us presentarem la proposta que estem treballant. Val a dir que és una proposta que estem treballant, a diferència del projecte, que el projecte sí que ja gairebé està finalitzat perquè d'aquí res s'ha de començar a construir, el que és el tema d'adjudicació de bases i de reglament, tenim una miqueta més de marge i estem en procés de treball. No està tan tancat com el que seria el projecte constructiu que ja va per executiu per tal de realitzar-se. Aquí el que proposava l'Assemblea, hi havia dos punts de sortida, per renda o per emancipació. D'aquí els punts que creu que seguim i que podem incloure dins el procés d'adjudicació que estem preparant, està l'empadronament, el ser obligatori que la gent estigui empadronada a Caldes, els joves estiguin empadronats a Caldes, fer les rendes, determinar el tipus de rendes en funció del IRSC, que és l'indicador de renda de suficiència. En aquest cas establien un mínim d'1 i 1,5 i un màxim de 3 i 4. Ara veureu en quins marges ens movem, però ens sembla correcte mantenir aquest indicador. Les tipologies de lloguer recomanades eren d'HPO i lloguer social. Hi havia una puntuació també, o sigui, es podia tenir en compte l'edat per afavorir els més joves i, o sigui, que a l'hora de triar perfils semblants, decantar-se més per aquelles joves que tenen una edat més baixa. El lloguer màxim que no sobrepassés el 30%, que seria el lloguer just, i la durada de contracte sí que es proposava que es tenia que ser segons llei, però, clar, que hi hagués una rotació. Jo ara, si us sembla, us ensenyaria aquesta proposta que estem treballant per la gestió de l'adjudicació del reglament. Si em deixeu compartir pantalla... Suposo que s'ha de deixar de compartir un moment. Sí, exactament. Vaig a compartir pantalla. Per la proposta aquesta de reglament que estem treballant, partim de 4 punts, que serien els paràmetres, que seria el paraigües a partir del qual nosaltres anirem desglossant la resta, els requisits, els criteris i les condicions del contracte. Els requisits, ja veureu, són allò que haurem de demanar perquè aquests joves puguin accedir als habitatges, els criteris, la puntuació i les condicions de contracte, el que acabaran signant els adjudicataris. Paràmetres.
els paràmetres que hem tingut en compte i que ens han d'estar dins d'aquest paraigües són 3. El primer és la inscripció en el registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial. Per què creiem que els joves que vulguin optar a un habitatge jove han d'estar inscrits aquí? Creiem que han d'estar inscrits aquí perquè és un registre que facilita que l'adjudicació sigui la màxim transparent possible. Per què? Perquè això també està gestionat des de l'Agència de l'Habitatge. I això dona unes garanties que també ja d'entrada marca uns requisits de renda o que fins i tot no es posseeixi un altre habitatge. També a partir d'aquest registre és on l'Agència de l'Habitatge determina aquelles zones on hi ha una forta demanda d'habitatge social. No és un registre exclusiu per a habitatge de protecció oficial, sinó que també s'ha utilitzat per borses de lloguer. De fet, nosaltres a l'oficina d'habitatge l'estem utilitzant per la borsa de lloguer de mediació social, que són aquests pisos que ens porta la gent perquè nosaltres els gestionem per oferir un lloguer social. I també si moltes entitats bancàries que també estan oferint lloguer social perquè tenen habitatges buits o els obliguen o tenen la sensibilitat d'oferir lloguer social, també demanen estar inscrit en aquest registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial. O sigui, se diu de protecció oficial, però ve a ser de protecció pública, diguéssim. La inscripció al registre es pot realitzar en qualsevol moment, és gratuïta, evidentment, i fins fa poc tenim una vigència de 3 anys, però ara s'ha reduït a 1 any. El que passa és que es pot anar renovant. Un altre dels paràmetres que hem de tenir en compte és el contracte de lloguer, que creiem que ha d'estar sota el paraigües de la LAU, que és la Llei d'Arrendaments Urbans. Hi ha altres opcions de cessió d'ús que contemplen el Codi Civil, ja sigui català o espanyol, però són més complexes. Creiem que la LAU és la que ofereix més seguretat jurídica, tant per l'arrendatari com per l'arrendador. O sigui, en cas de conflicte està tot molt establert i està jurídicament molt clar. Per últim, l'altre paràmetre que hem de tenir en compte és l'indicador de renda de suficiència, que això també ja ho proposaven des de l'Assemblea de Joves. Clar, hem de determinar com determinem el topall, ja sigui mínim o màxim, quin indicador fem servir. Hi ha diversos indicadors. De fet, també podríem fer servir el salari mínim interprofessional o l'IPREM, que és l'indicador públic de renda d'efectes múltiples. Però creiem que el de renda de suficiència és el més adequat. De fet, és el que s'utilitza per tenir accés a prestacions i és el que també utilitza l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Actualment, l'indicador de renda de suficiència, en l'any 2020, els valors que ha indicat són 569,12 euros mensuals i 7.967,73 euros anuals. Un cop tenim clar que hem de fer aquest reglament amb aquest paraigües, està inscrit en el registre de sol·licitants d'HPO, un contracte LAU i l'indicador de renda de suficiència. Els requisits serien, primer, estar inscrit aquí al registre de sol·licitants d'HPO, l'edat. Quina edat estaria compresos la gent que pogués accedir a aquests habitatges? Per joves, el marc jove s'entén entre els 16 i els 35 anys. Nosaltres proposem de 16 a 30 anys. Tenint en compte que de 16 a 18 han de trobar-se en una situació d'emancipació judicial. O sigui, legalment han de tenir un jutge els ha de reconèixer aquesta emancipació. Aquest és un requisit tant per poder-se inscriure al registre de sol·licitants com poder signar un contracte LAU. Per això diem això, que serien 18 anys o de 16 a 18 si han de trobar-se en emancipació judicial. Jove inclouria fins als 35 anys, però, clar, si estem sota el paraigües de la LAU, al ser una administració, la part arrendadora fa contractes de 7 anys. Llavors, clar, potser 35 anys, si es presenta un jove de 35 anys, més 7 anys ens anem als 42. Llavors, creiem que si fem el topall fins a 30, un contracte de 7 anys podria estar dins l'habitatge fins als 37 anys.
un altre dels requisits seria estar empadronat a Caldes de Montbui, o sigui, tenir la residència. Ja veureu que també el temps que un estigui empadronat també influenciarà després amb el que són els criteris. I ingressos, utilitzar l'indicador de renda de suficiència. Hauria d'haver-hi un topall mínim, uns ingressos mínims, que seria l'índex amb indicador 1, que serien aquests 669,12 euros més, que serien 7.967,73 euros any, i un màxim, que seria un 2,35 vegades a l'IRSC. D'on surt aquest 2,35? És el que s'aplica també per oferir les ajudes socials, tant de lloguer de l'Agència de l'Habitatge. I estaríem parlant que el topall màxim seria uns ingressos de 1.377,43 euros més o 18.724,17 euros any. Quins serien els criteris? Quina seria la puntuació d'aquella gent que es voldria apuntar aquí a l'adjudicació dels habitatges joves? L'antiguitat. L'estar empadronat és un requisit, però si es porta un temps vivint aquí, entenem que també ha d'haver-hi uns punts addicionals, com a màxim 3. O sigui, creiem que com a màxim 3 anys d'empadronament serien 3 punts. Ingressos. Pel que fa als ingressos, per ingressos superiors determinarien diferents franges. Hem dit que l'IRSC va de l'1 al 2,35. Per a la franja que va de l'1 a l'1,45, que és la franja més baixa d'ingressos, aquests obtindrien 3 punts. Pel que va de la franja de l'1,46 a 1,90, 2 punts. I per a la franja que té uns ingressos més elevats, que va de l'1,95 al 2,35, obtindrien 1 punt. Un altre criteri de puntuació seria la relació de la superfície de l'habitatge habitacions amb la composició de la unitat de convivència. Clar, entenem que un habitatge que està, segons el decret d'habitabilitat, els habitatges aquests que s'estan proposant, pot haver-hi un llindar de dos persones amb l'excepcionalitat que s'admetrien si admetrien més persones si hi ha lligam familiar, sempre que es mantinguin les condicions d'habitabilitat, creiem que això també podria donar un punt addicional. Si, a més, hi ha una família monoparental, o sigui, un pare o una mare amb un fill, també creiem que això també hauria de donar un punt addicional. I persones amb discapacitat superior al 33%, també un punt addicional. Per què? Perquè aquestes persones creiem que tenen més difícil a l'hora d'accedir al mercat de l'habitatge. Estem oferint aquí uns habitatges totalment accessibles, que segurament són més difícils i més cars de trobar en el mercat. Un altre criteri per donar punt és si hi ha hagut una pèrdua d'habitatge. O sigui, pot ser que algú hagi tingut un contracte de lloguer i l'han desnonat. Creiem que aquestes persones també tindrien un punt addicional. En cas que hi hagués un empat, aplicaríem uns criteris de desempat. Primer, a dos sol·licitants igualats, el que tingui més anys d'antiguitats d'empadronament passaria pel davant. Si els dos tinguessin els mateixos, el següent seria l'edat, el de menor edat passaria al davant i si no ja esperem no arribar al que seria el sorteig. Condicions de la contracte del lloguer. Clar, la durada, estem sota el paraigües de la LAU, serien 7 anys. El que sí creiem que, tal com deia l'Assemblea de Joves, és necessària una rotació. Per llavors serien 7 anys no renovables. I quina seria la quota mensual? La quota mensual aniria en funció dels ingressos. O sigui, hem definit aquestes 3 franges en funció de l'indicador de referència. La franja més baixa pagaria un 18% dels seus ingressos, amb la qual cosa ens acostaríem al lloguer social. La franja intermitja seria un 24% dels ingressos. Ens acostem al lloguer protegit.
i la franja superior, la que té més ingressos, el 30%, que seria, ens acostem al lloguer just. O sigui, aquells 4 lloguers públics d'habitatge públic, aplicats a l'habitatge públic, els podien incloure aquí en funció del seu grau de rendes. Resumint, o sigui, amb els criteris que he explicat, amb les condicions que he explicat abans, estaríem entre una franja, la forquilla d'un lloguer mínim de 102,44 euros per la gent que té uns ingressos més baixos, i el topall serien un lloguer de 401 per la gent que té uns ingressos més elevats. I en tot cas sempre garantir un lloguer just, o sigui, en cap cas el 30% dels ingressos, destinar més del 30% dels ingressos al lloguer. I bé, aquesta és la proposta que estem treballant. No està tancada. La idea és aquesta, o sigui, no aplicar un lloguer monobloc, sinó que vagi en funció dels ingressos, de manera que puguem incorporar totes aquestes franges de lloguer, aquests tipologies de lloguer, el lloguer just, el lloguer assequible, el lloguer protegit, el lloguer social. L'assequible potser quedaria una mica fora, però també perquè va molt marcat amb el lloguer que estipula el mercat. I, bueno, hem intentat incorporar el màxim dels inputs que hem anat rebent, però repeteixo, això segueix sent un document de treball. No sé si voleu fer alguna aportació, Arnau o Marta, com a assemblea de joves. Jo sí, no sé si la Marta té alguna. Endavant, endavant. Val. Bé, primer dir que moltes gràcies per tota la feina i que la meva impressió és molt satisfactòria que s'han inclosos els criteris econòmics i ostres, que el preu està molt bé, veig molt bé, a més, que siguin 7 anys no renovables. Ho veig molt bé tot, però només tinc una pregunta que m'ha descol·locat una miqueta, que és per què es prioritzen les persones segons els anys que portin en el municipi. Aquest criteri no l'he entès gens, ni per què té més punts una persona que porta 3 anys que una que en porta 1 o que en porta 2, ni per què aquest criteri decideix en el primer ordre a l'hora de triar en cas d'empat de punts. I ja. Merci. De fet, aquest criteri ve perquè també, ve marcat per l'esborrany que es vau passar, que el primer criteri que hi havia, els criteris que estan exposats a l'ordre no és de major a menor, vull dir, però sí que vosaltres indicàveu l'obligatorietat d'estar empadronat, i això ho compartim. I també, un es pot empadronar un dia abans de presentar la sol·licitud i pot optar a un habitatge. Però també creiem que la gent que porten, els calderins, que potser porten més temps, no dic que passin al davant ni res, de la mateixa gent que amb altres criteris poden obtenir altres puntuacions, ja sigui perquè tenen uns ingressos inferiors o perquè tenen una discapacitat, també creiem que han de tenir una mica de punts, no dic tampoc molts, ella indica el topall són 3, un que porti 15 anys residint a Caldes no tindrà 15 punts, el màxim 3. Agafo el guant que llences perquè igual 3 potser és massa, potser hauríem de reduir a 2 o 1, no ho sé, ho agafo, aquesta reflexió que fas, perquè hi hem de donar voltes. De fet, si t'hi fixes amb els criteris, hem arribat fins a 10 punts, el màxim que es podia treure 10 punts, però també potser hi hauria altres criteris a tenir en compte, i potser n'apareix algun més igual acabin sent 11 punts. Estic pensant, potser, no sé si incorporar també violència de gènere, la gent que ha patit violència de gènere, i potser descomptar aquests 3 punts de l'empadronament, treure'n algun i afegir-ho aquí. Però, sí, entenc el que dius, Arnau. Perfecte, merci. Estic molt d'acord i
I sí, bueno, això, penso que es podria limitar una miqueta més perquè, si és això, per evitar que una persona s'apunti abans amb un termini potser d'un any ja és com suficient i no gosaríem tant d'aquest criteri, però que endavant amb tot i que això, que estic veient molt bé tots els criteris i que moltes gràcies. Gràcies. Marta, volies afegir alguna cosa? Sí, endavant. Sí, jo, també com l'Arnau, com he vist molt ben treballada la proposta i això, i ara que ho heu comentat, sí que jo també faria com que el fet d'estar empadronat a Caldes no es donessin com tants punts. Jo, o sigui, respecte a la proposta que nosaltres havíem presentat i el que, s'està treballant o el que heu explicat avui, sí que he vist que, per exemple, el que nosaltres havíem proposat dels punts segons col·lectius, això no s'ha inclòs... El de refugiats entenc que va per una altra via o és potser més complicat, però el tema de, per exemple, menors no emancipats, sí que s'ha inclòs, per exemple, això de famílies monoparentals, però pot ser, per exemple, jo crec també com joves que potser tenen els dos pares però realment no poden viure amb ells i, clar, quan fan 18 anys no aniran a casa seva o simplement que no tenen cap figura ni paterna ni materna. Aleshores, no sé, potser crec que això sí que es podria incloure, no sé si... Ho hem tingut en compte, eh? És un tema legal, o sigui, com legalment justifiquem aquesta emancipació. La discapacitat o el monoparental es pot acreditar, té una targeta i allà ho acredites. L'emancipació ho fa un jutge, en teoria, i és la franja d'edat compresa entre 16 i 18. I això ho incorporem, o sigui, podrien accedir. Però, clar, ens estem barallant, en trobar com legalment es pot incloure això. Però fins ara l'únic que hem trobat és això, 16-18 amb una emancipació jurídica, que es diu, judicial. O sigui, paraules mayores, no? Però tot i així ens treballarem, o sigui, per veure si podem trobar una via que es pugui incorporar i que estigui d'acord legalment, no? Ho agafem, per incorporar-ho. D'acord, merci. Però que sí, o sigui, tenia molt clar aquesta divisió, o sigui, la teníem present, o sigui, a partir de rendes era molt clar tot, o sigui, hem anat seguint, però clar, hi ha emancipació i hem trobat aquesta limitació de, ostres, 16-18 i ha de ser una emancipació judicial, no? Perquè si no, no pots inscriure't al registre de sol·licitants d'HPO ni pots fer un contracte a l'AU. I són aquestes garanties, aquest paraigües, aquests paràmetres que és el que ens va guiant en el que són els criteris i les condicions del contracte. I, clar, no sé com incorporar aquesta excepció, no? Però, bueno, seguim treballant-ho. D'acord. Bé, en tot cas, el diàleg continua obert, malgrat que aquest procés de retorn com a procés participatiu, entre cometes, diguem, finalitzi avui, però el diàleg i el Jordi està aquí perquè podeu continuar contrastant la vostra proposta i, en tot cas, moltes gràcies a vosaltres també per la gran feina que heu fet i la vostra aportació. Has d'afegir alguna cosa més en relació amb la gestió, Jordi, o passem ja... No, ja et passo la pantalla. Doncs llavors, David Juárez i Grup Estradel, si voleu ja presentar... Jordi, volies dir alguna cosa? Ah, no, perdó. Regidor, ha semblat? Sí, vale. Sí, molt breu, per tancar aquesta explicació extraordinària que ha fet el Jordi. Com que hem vist preus, i inclús el Nau i la Marta no ho veuen correcte, jo ho veig correctíssim, són uns preus adequats a les rentes, fantàstic. Estem treballant, també aprofito per avançar-vos, estem treballant en una altra que no surt aquí, que és el tema dels serveis.
tenim la sort que serà un equipament dotacional, o sigui, serà un equipament d'habitatges dotacionals. Per tant, intentarem fer una agrupació dels serveis, de manera que només hi haurà una entrada de llum i d'aigua, una sola connexió, i el que es farà després és un repartiment de costos en funció del que consumeixi cada habitant, diguéssim, no? Bueno, cada habitatge. Això és molt interessant, ja hi ha alguna iniciativa en aquest sentit, però el que fem és abaratir costos perquè només es pagarà un mínim, per dir alguna cosa, en general, per tota la comunitat, per dir-ho d'alguna manera, i llavors cadascú el que farà és pagar pel que consumeixi, no? I ho volem fer amb els serveis bàsics, llum, aigua, probablement també amb internet, i podríem arribar a ser molt valents i molt innovadors en qüestions com les assegurances del propi equipament o el manteniment de les zones comuns, diguéssim, no? El que sigui ascensor, etc. I estem treballant. A veure si ho aconseguim. Que així seria una mena de tarifa plana, que seria molt interessant, no? Que seria el lloguer més una tarifa plana que, evidentment, es regularia perquè no hi hagués ningú que n'abusés, no? O sigui, però i al cap de l'any, doncs, si algú ha consumit més aigua del que pertocaria, doncs li tocaria pagar el diferencial, però no crec que passi, però a més l'interès és aquest, intentar buscar una mena de tarifa plana pels serveis, no? Que és quelcom força... que podria ser molt xulo i, a més ajudar encara més als joves, no? En aquest sentit. Ja està. Gràcies. Molt bé, merci. Doncs endavant, David. Gràcies. A comentar, com ja sabeu, que aquest projecte l'estem desenvolupant amb la metodologia ATRI i que en general ho estem desenvolupant amb un grup més ampli de persones. El projecte d'arquitectura el fem al 50% amb l'estudi Eulia. Tenim aquí el Jon Begiristain, que ja el coneixeu, que som un equip més divers que va molt més enllà d'estar del 3 i ara la idea és explicar com està a dia d'avui el projecte, que estem a 2 setmanes d'entregar la versió definitiva o la versió final del projecte executiu, estem molt avançats, aproximadament, no sé ara quins dies som exactament, però estem a més o menys 2 setmanes de l'entrega final i, clar, amb aquestes alçades ja està molt determinat com serà l'edifici. Hem mirat d'incorporar el màxim de les idees plantejades durant el procés participatiu, que són en general molt interessants i a més tenen el gran valor que han sigut desplegades d'aquesta manera. I, si de cas ja estàvem parlant del tema dels serveis i de les instal·lacions precisament, comentaré parlant de què és el que ha canviat a nivell d'aquest tipus de qüestió, tant d'instal·lacions com d'aprofitament solar o d'optimització energètica, perquè hi ha coses que han canviat una mica. Si us recordeu, amb l'agenda de societat orgànica havíem plantejat un edifici que, a més de compacte, té una orientació interessant, sobretot la part sud és molt beneficiosa, la part oest té un cert aprofitament solar. El cas és que han canviat coses. Per exemple, una de les coses principals que es va plantejar en el procés participatiu és que hi haguessin balcons. També com que hi hagués algun element que facilités la privacitat a la gent que viu en els 2 habitatges que donen a planta baixa i amb aquestes 2 idees juntes i també incorporant la possibilitat de que aquests elements, tal com s'havia també dit en el procés participatiu proposat per certes persones que parlaven de que es poguessin naturalitzar els límits en elements vegetals, hem plantejat una mena de balcons, diguem-ne, amb control solar, que tenen una vocació gairebé de galeria de fusta, que permet un tema d'aprofitament de balcons. Evidentment, en temps de coronavirus hem après la importància d'aquests elements. Sara, si vols tirar enrere, comentar també l'altre gran canvi. Després ja anirem comentant amb més detall, però l'altra gran aportació ha sigut la introducció dels hivernaris que ens han ajudat a complir amb el fet que l'edifici pràcticament no té demanda energètica, té molt poca demanda energètica, exclusivament concentrada en final de mes de desembre, mes de gener i principis del mes de febrer, i amb uns valors
que fins i tot en alguns moments superen la idea del passive house. I això ha sigut gràcies a tota la configuració de l'edifici, al seu aïllament, als seus materials, etc., però també a la introducció d'aquests lluernaris, d'aquests elements de claraboia, per dir-ho d'alguna manera, que es donen en els dos habitatges oest de la planta superior i també a la caixa d'escala. S'està plantejant un sistema de reconduir l'aire calent que s'aporta d'aquesta manera a la caixa d'escala mitjançant un sistema de ventilació ad hoc i el cas és que tot això ens ha portat a una situació on el terra radiant, que era un element que teníem força clar al principi, l'hem desestimat perquè hi ha tan poca demanda que fer una inversió, com van fer, per exemple, a l'edifici aquest que hem parlat moltes vegades de referència de Barcelona, que tenia més demanda perquè no tenia una orientació tan bona i no tenia les característiques que en aquest cas, es va fer un esforç gran econòmic per posar un sistema de calefacció i refrigeració per terra radiant. Aquí hem vist que un sistema alternatiu força més econòmic però igualment eficient a nivell ambiental, que seria l'aerotèrmia combinada amb la impulsió d'aire, estem cobrint de sobres les necessitats i fem una mica d'estalvi, de tal manera que també puguem entrar en el preu que abans comentàvem, que com dèiem és fins i tot una mica inferior a algun dels moments de pressupost. O sigui que estem mirant d'ajustar-ho tot, de fer de tota aquesta equació on juntem l'optimització ambiental, qualitats de materials, etc., que ara comentarem, que també entrin en preu, que és una qüestió fonamental que hem de complir. Llavors, si anem passant, aquests plànols que estem veient són una mica més avorrits a nivell d'apariència, són totalment coherents amb el que veurem després de les imatges 3D que expliquen més bé com funcionarien aquests balcons amb control solar, que entenem que a l'hivern estarien amb els seus sistemes de porticons corredissos normalment gairebé sempre recollits i, en canvi, a l'estiu interessarà molt més desplegar aquests sistemes d'ombra en funció de l'hora del dia, en funció de les preferències de cada usuària, d'una manera o una altra, però això li dona unes característiques millors a l'estiu. També té un punt de poder facilitar la privacitat, especialment interessant a la planta baixa, però també potser a la planta primera, i senzillament també donar un ventall més ampli de possibilitats a les persones usuàries. Un tema que també s'ha treballat és el tema del jardí exterior, que en part per la vocació que es va plantejar durant el procés participatiu de que pogués estar en ocasions oberta al barri, però també per converses amb l'Ajuntament sobre la política generalitzada d'obrir espais a la ciutadania com a espais públics i sobretot en cas de com és aquest terreny d'equipament, a més al costat d'un parc, s'ha plantejat que aquesta mena de pèrgola que posem genera una certa, com dir-ho, element de limitar l'espai propi de l'equipament, l'espai exterior comunitari, igual que tenim un espai interior comunitari, però fer-ho d'una manera no absolutament tancada, sinó en un moment donat, gràcies a la pèrgola, gràcies a alguns elements vegetals, tenir un cert efecte de recolliment sense tancament. Aquí veiem una imatge d'aquests balcons que parlem de que aquí veuríem una versió oberta amb els elements corredissos recollits, però aquests elements corredissos després es poden arribar a fer que tinguin un efecte de gelosia sobre el balcó que donaria una ombra mai tancat del tot, perquè les fustes són fustes que estan separades entre si i sempre ho estaran, de tal manera que es genera un efecte gairebé, podríem dir, arabesc. I per la resta hem anat treballant en el mateix esperit del projecte, de la fase de projecte, per incorporar aquestes idees que si de cas ara passaré una mica a enumerar per recordar quins inputs ens van portar al procés participatiu, d'alguna manera plantejar quan hem pogut, com s'ha incorporat. Llavors, evidentment, hi està tot el tema de la zona comunitària. Jo crec que aquesta diapositiva està bé per entendre que s'ha cuidat molt la qüestió de la relació entre l'espai exterior i l'espai interior comunitari, que es planteja com un espai molt polivalent, que creiem que hauria d'acabar-se de definir en fase del que dèiem, de fer uns tallers d'autoconstrucció, de bricolatge assistit al final del procés de construcció, de tal manera que acabéssim
participativament i ja fins i tot amb les mans a les eines d'acabar de configurar com seria aquest espai i el seu entorn immediat a nivell exterior també. Llavors, aquí s'havia parlat que podia ser una sala d'estudi de coworking, una sala possiblement d'assaig, el qual implicaria, ja com vam comentar en fase de procés, que tindria unes exigències acústiques elevades, però un taller d'autoreparació, que podia ser perfectament, un espai d'exposició, cap problema, i amb aquesta relació que permetés un ús més, diguem-ne, propi de la vida del veïnat d'aquest edifici, però també en relació amb l'exterior. Aquesta vista que veiem és directament des del carrer sense cap filtre ni cap porta. No sé si veiem, Sara, si pots posar una imatge de la sala interior, de la sala de l'espai polivalent, ja sé que no estan endreçades com hauríem. Aquí veiem la imatge aquesta d'un espai que no ha variat en esperit respecte a el que es va parlar en l'avantprojecte i procés participatiu. Té com 3 espais diferenciats, un més de servei, un espai principal que dona cap a l'exterior, que podria funcionar de moltes maneres diferents i creiem que l'interessant és que estigués amoblat d'una manera prou flexible, i una part del fons que nosaltres sempre hem imaginat com la zona més d'oficina, de teletreball, de coworking, joc fins i tot, el que sigui, però més recollida, separat amb unes portes correderes que permetrien perfectament una relació de fer-ho servir tot junt o per separat. Com dèiem, a nivell de coses que s'havien parlat, el tema de la relació entre el límit del solar i l'exterior que fos relativament permeable. No sé, creiem que amb el mateix ús de la fusta que passa de ser la façana a convertir-se en aquesta pèrgola funciona com s'intueix que pot funcionar bé, donar una certa intimitat sense que hi hagi una privacitat total o un tancament. I després podríem passar una mica a tot el que vam parlar de materials. Havíem parlat que ja que fem l'estructura de fusta, deixar-la vista. Havíem parlat que com que el terra podia ser radiant, que el mateix acabat de formigó, polir-ho i deixar-ho vist. Nosaltres ara hem prescindit del terra radiant, però continuem amb la idea que el terra sigui de formigó polit, també perquè ens proporciona coses que necessitem a nivell d'aïllament acústic entre les diferents unitats i altres qüestions. Es va parlar, si vols ara podem passar a un interior d'uns altres. Aquest, per exemple, seria l'habitatge sud. S'havia parlat que seria interessant que hi hagués una mixtura de materials, que no fos tot predominant, per exemple, tot formigó, tot fusta, tot no sé què, sinó que hi hagués, per exemple, una zona on es deixés el contenidor vist si era possible i finalment hem comprovat que és possible, que hi hagués una combinació equilibrada de materials i després el que ja també plantejaven en el seu moment, que la connexió entre els espais d'estar i de dormitori fos mitjançant una porta corredera de prou amplitud per tenir la sensació que l'espai fins i tot és més ampli del que és i de tenir una flexibilitat d'ús, de poder-se tancar tranquil·lament en el dormitori, però també poder obrir i fer servir tota la casa, ja que estem parlant que aquí viurien o persones individuals o famílies molt petites o parelles ben avingudes. Aquí veiem una vista des d'un dormitori, podria ser qualsevol, perquè tots tenen aproximadament la mateixa mida, o sigui, tenen l'ample d'un contenidor i tenen l'aspecte que veiem aquí en la imatge. No té massa misteri, més enllà que aquests renders es faciliten imaginar-nos com quedarà finalment. Aquest seria l'habitatge més habitual, el que dona cap a l'oest, que tenim, si no me'n recordo, 6 unitats d'aquest tipus. De les 8 totals, 6 serien d'aquest tipus. I és una mica el mateix esquema, no hi ha massa diferència. Aquí hem optat per amoblar-ho d'aquesta altra manera i posar una pantalla potser massa gran pel meu gust. I veiem el mateix, el contenidor que es veu parcialment, la fusta com a material de sostre i si podem també que sigui fusta vista la part corredera, aquest tipus de coses. No té massa qüestió. La veritat és que les vistes ja es veu, no sé, la relació amb el parc i tot és molt agraïda.
Jo també parlava de que jo particularment, o la resta de membres de l'equip redactor, si algú vol incorporar alguna idea, estem aquí en plan coral. Vull dir que si voleu intervenir, poseu el micròfon i parleu de qualsevol qüestió. Creiem que aquí la gran aportació és el grau de definició que és d'un avantprojecte que jo crec que estava ben enfocat, però que encara faltaven moltes coses per definir. Hem passat a un projecte molt definit i que incorporem, creiem, la major part dels elements que es van parlar en fase de participació. Ara direu la vostra i potser ens confirmeu o no. Les imatges són imatges de com podria quedar. Particularment aquesta de l'espai comunitari, creiem que fonamentalment l'espai comunitari quedarà molt buit i l'haurem d'omplir amb jornades d'autoconstrucció, cosa que ja sabeu que a nosaltres ens agrada. Ens sembla que és una manera d'apoderament i de generació de comunitat i de bona relació amb el veïnat, amb la vila en general, la possibilitat de fer uns tallers ben enfocats, ben dotats i ben dirigits, però molt participatius d'autoconstrucció, una sèrie de caps de setmana on es pugui acabar de definir com serien aquests espais més comunitaris. Els habitatges sí que és responsabilitat que quedin ben equipats. Evidentment, també als habitatges cabria una mica d'intervenció, podríem plantejar temes de pintura, d'acabaments. Això també és una cosa que s'hauria de generar un debat fins on ens imaginem que pot arribar la qüestió de l'autoconstrucció. Hem de dir que encara estem rebent temes, per exemple, de preus de materials, estem fent càlculs tot el temps a nivell de mirar que l'edifici encaixi en pressupost. Tot sembla indicar que encaixarà molt just, no és tan fàcil generar un projecte amb les qualitats que ens hem proposat, de fer servir la fusta d'una manera tan àmplia, o d'altres qüestions com el tema dels jornaris, temes passius. No sé, amb aquestes condicions que ja coneixeu i que heu vist ara treballades amb més detall, no és fàcil fer-ho amb un pressupost que és un pressupost normal, d'habitatge social bàsic. O sigui, com ho podem fer? Doncs ho podem fer perquè per un costat estem fent servir una combinació de materials que és dos materials molt diferents. Són tots dos, possiblement, els materials més ecològics possibles, un perquè és reutilitzat i l'altre perquè és natural i ha estat capturant carboni tota la seva vida fins a arribar a convertir-se pròpiament en un tauler, però són molt diferents. Un és molt econòmic i l'altre no ho és tant. Amb aquesta combinació gairebé diríem de bona cuina, entenem, de saber combinar una certa austeritat també amb un grau d'ambició i de ganes de fer bé les coses, ens està sortint aquest resultat. D'aquí poques setmanes ho tindrem rematat i tindrem els números davant totalment acabats i de moment tot va en ordre. Vull dir que no sé massa què dir. Jo també convidaria, a part que intervingui qui vulgui, però si algú altre membre de l'equip veu que m'he deixat alguna cosa o vol destacar alguna altra qüestió, doncs endavant. L'Arnau ens demanava també compartir les presentacions. Llavors, no sé si les voleu ara a través del xat, si són possibles de compartir com a document col·laboratiu o bé preferiu passar-ho com a document tancat, David o Jordi Pruna, en relació a la de la gestió. El que acabem de veure és una presentació que està a Google Presentations. Jo crec que a mi personalment m'és igual compartir-la tal com és un enllaç ara mateix o gravar-la com a PDF i compartir-la pel correu electrònic. Jo penso que hauríem de fer servir la web que tenim pel projecte per penjar-la ja en format PDF. Seria el més adequat. També perquè no té sentit que sigui editable, perquè la presentació és aquesta i si algú l'altera serà una altra. La idea seria convertir-ho en PDF i pujar-ho allà. Vale, doncs llavors a partir de demà la pujarem i també la passarem per correu si voleu als que l'heu demanat. Bueno, si voleu fer alguna intervenció sobre això que s'ha dit, Arnau, endavant.
Em sap greu monopolitzar el debat, però bé, si no hi ha preguntes, aprofito. Una pregunta pel Jordi Martí, el regidor, per al tema de la gestió de l'electricitat. Entenc que finalment es posen plaques solars al sostre, a la teulada, i llavors per preguntar com es gestionarà aquesta electricitat, si hi haurà una espècie d'empresa municipal que la gestionarà, si serà GEMSA, si serà electricitat que anirà per altres equipaments municipals, com funcionarà. I després també preguntar al David amb el tema de... Perdoneu, ara no sé qui ho ha exposat, però el tema de l'aigua i de l'electricitat, el tema dels comptadors, que havíeu dit que es faria un pla que es generalitzaria, que tothom compartiria els gastos per abaratar els costos, però que alhora es faria un control. Com funcionaria aquest control? Si s'aniria a veure un cop a l'any o si tindrien algun monitor o alguna cosa que ho controlés. I després una última pregunta per al Jordi Pruna. Si al final, això havia sortit en el procés participatiu, si es contempla canviar el preu del lloguer, és a dir, a mesura que van passant els anys es fa una revisió per si els ingressos canvien o representa que la persona al firmar representa obligada a notificar aquests ingressos. Merci. Molt bé. Bé, a veure, en principi, en el projecte, que jo sàpiga, no els hem plantejat d'entrada la necessitat de posar plaques solars per autoconsum, malgrat sí que és una iniciativa que estem portant ja des de l'Ajuntament, que hem iniciat tres instal·lacions, una al pavelló de la Torre Roja, una altra als habitatges socials, que breument podrem iniciar, que ja està licitat, ja tenim empresa adjudicatària a l'antiga sala polivalent, on sí estem posant plaques solars. És molt probable, com molt bé explica el David, el projecte no va sobrar de diners, aquests 750.000 euros serviran per fer-lo, però no sobrarà molt, però sí que podem destinar, conforme anem avançant cap a l'execució real del projecte, posant unes plaques des d'una altra partida pressupostària, per exemple, d'acció climàtica. Les plaques que estem posant ara mateix en aquests equipaments seran, de moment, per autoconsum, de manera que, com que són equipaments públics dintre de la llei dels 500 metres, podem compartir l'electricitat que s'estigui generant en un equipament en els altres equipaments. El consum de tots els equipaments de l'Ajuntament és una factura única, per tant, ho fem en l'equipament que fem. L'avantatge d'estar gairebé tots dintre de ràdius de 500 metres entre ells ens permetran abaratir els costos en general de tots els equipaments. Sí que és veritat que en la particularitat, com molt bé dius tu, tant d'aquest edifici per joves com en l'habitatge social, hi ha una particularitat, és que hi ha uns veïns internament que se'n podrien beneficiar directament. Aquí sí que em permetràs ser prudent perquè també són coses que estem treballant. El que és la llum i l'aigua, per acabar de definir el que preguntaves, la idea és que, evidentment, hi haurà un comptador únic contra la companyia elèctrica, per dir d'alguna manera, per tant, el que es consumeixi és el que es pagarà. I després, si hi ha 8 habitatges i un 9è, que seria la zona comú, doncs hi haurà entre 9 o 10 comptadors de consum, també, però que aquests comptadors el que serà un control intern, per dir d'alguna manera, de quina despesa fa cadascú d'aquests immobles. La idea, el somni o el que seria idoni seria poder disposar inclús que aquest monitoratge d'aquests consums d'aigua i de llum es pugui fer instantàniament i inclús, per què no, d'una manera pedagògica, mostrar-ho al vestíbul de l'edifici. Doncs el veí del primera, aquest mes porta consumits X quilowatts i el veí del segona porta consumits tants quilowatts. Aleshores, jo entenc que entrarem dintre d'uns consums normals, però sí que és interessant que a final d'any, si hi ha algú que d'alguna manera no respectuosa, que estic gairebé segur que no passarà,
consumís més del que pertoca o per dir alguna cosa del que li permetria aquesta mena de tarifa plana, doncs evidentment ho haurà de pagar. És lògic que això no es reparteixi, no? Però tot el que estigui dintre un consum normal, que ja estipularem, doncs no tindrà un cost afegit. Espero haver-te respost. Si et demano un punt encara de precaució, entre cometes, de s'està treballant tot això. Respecte a la revisió del lloguer també hi estem treballant. O sigui, sí que trobem interessant que es faci una revisió, més que res perquè hem passat de contractes de 3 anys a contractes de 7 anys i en 7 anys, doncs sí, poden passar moltes coses, no? Però la manera que es faci aquesta revisió és el que hem d'acabar de detallar, no? Tampoc som partidaris de fer una revisió anual, no? Potser una revisió intermitja no hi ha prou, o amb una declaració, incorporar una declaració del propi usuari, no? Doncs perquè no tenia la confiança que quan aquest usuari tingui uns ingressos superiors, doncs ho manifesti. Vull dir, jo també soc, més que ser una administració controladora, doncs entre tots fem comunitat. Vull dir, també ha d'haver-hi aquesta col·laboració entre arrendador i arrendatari. I a mi m'agradaria apostar per això, però no sé, hi estem treballant, Estem treballant. Ara veig que tenim a la Gemma per aquí. No sé si vols fer alguna pregunta, Gemma. Bona tarda. La Gemma, per qui no la conegueu, és periodista de Vallès Oriental Televisió i la tenim per aquí. Prenent notes, he vist. No, ha quedat tot clar. Molt ben explicat. Molt bé, doncs no sé si hi ha més intervencions. Les exposicions que havíem de fer tant del projecte arquitectònic com de la part de gestió s'han exposat. Com hem dit, el procés participatiu, que tenia aquesta estructura de la sessió informativa, les sessions de debat i la sessió de retorn, doncs diguem que finalitza el procés, però que el diàleg continua obert i per tant que com a assemblea de joves o a títol individual, si voleu o teniu algun dubte, sigui dels dos aspectes, doncs estem a l'Ajuntament i també amb l'equip Stradel us podeu posar en contacte si fos necessari. No sé si... David, digues? No, ja que estem aquí i que segurament ficarem una miqueta en veure'ns una altra vegada, jo voldria preguntar-vos a Marta i Arnau com veieu el tema aquest, diguem-ne, que hi hagi aquests tallers d'autoconstrucció, diguem-ne, en un grau raonable. No sé si ho hem parlat altres vegades i jo crec que clar, ara estem configurant el projecte en 2 graus, un molt més ampli, que és allò que sortirà a concurs perquè ho faci una constructora, però hi haurà alguns elements que es deixarien sense acabar. Això nosaltres ja sabeu que ens agrada perquè venim d'altres experiències i perquè també fins i tot en la idea de que en comptes de marcar radicalment com ha de ser una cosa, poder escoltar la gent que hi viurà i la xarxa social al voltant d'aquesta gent que hi viurà i en general obert a tothom. Però jo crec que seria interessant sentir la vostra opinió sobre el tema, imaginant-nos un escenari ja amb un Covid una mica controlat i possiblement no precisament al novembre, una cosa de millor temps, però, en definitiva, la pregunta és clara. Com ho veieu? Com ho percebeu? Com ho intuïu? Marta, vols començar tu? Jo he xerrat molt. Ai, no se't sent, Marta? És que no trobava el de posar... Ara ja està. A veure, jo ho veig bé, el que sí que crec que falta com això, que la gent s'animi. Sí que des del meu punt de vista crec que als joves de Caldes els hi falta la cosa aquesta d'anem a fer coses, però també crec que és en part pel fet que no hi ha, o sigui, com que falta com motivació. Aleshores crec que el que havíem dit en altres sessions quan
Això que crec que potser s'hauria com de presentar més el projecte o fer que arribés, o jo què sé, per exemple, des del TOC, que és com la casa dels joves, per dir-ho així, allà sí que es podria com començar a animar, però crec que és això, que molta gent no sap que s'està fent aquest projecte per molt que es digui, i falta com animar o que arribi. Primer de tot que arribi, jo crec. Però no sé, o sigui, jo penso que a mi m'ho presenten i estaria allà com estic aquí, però no sé. No tothom sóc jo, així que no sé. Jo us voldria fer una pregunta. I com veuríeu que la gent que participi en aquest procés d'autoconstrucció tingués punts, o sigui, no sé quants, o sigui, ho valoraríem, però fos un criteri. Ho dic perquè si això que esteu comentant de que li costa a la gent arrencar i tal, com veuríeu que això estigués inclòs dins fos un criteri? Em ve al cap una cosa, i és que podria ser, perdó, però és que abans que se m'oblidi que tinc molt poca memòria. Dic, també podria ser un punt solidari en el sentit que un punt que una persona es pot quedar o podria arribar a cedir en un moment donat. No, això de cedir... També tindríem el problema de com acredites que has participat, no? Però ja miraríem a veure com ho fem, no? Però jo més que res ho dic perquè, pel que comentava tant la Marta com l'Arnau, que costa arrencar la gent, i trobo molt interessant això, que participin en l'autoconstrucció, no? O sigui, ser conscients d'això, del projecte aquest d'habitatge en el que estan participant, no? Bé, no sé, és una pregunta. A veure, jo, no sé, tinc un debat intern. Per una part penso com sí, però crec que no hauria de ser potser més d'un punt, perquè també penso que són al final 9 habitatges i que, com havíem dit, aquest projecte va més enllà de poder accedir a l'habitatge, sinó és una forma de replantejar l'habitatge. Aleshores, crec que qui participi en aquest procés d'autoconstrucció, crec que en ment potser hauria de tenir més la idea no d'accedir al pis i ja mirar per ell, sinó la idea aquesta com de canviar com funciona l'accés a l'habitatge. Aleshores, per això, no sé, si es donés alguna espècie de punt bonificació, jo no passaria d'un punt. Sí. Per donar una resposta així com clara, perquè també, vull dir, jo tinc com un debat que no ho tinc molt clar, però si en algun cas es fes, jo no seria com, buah, sí. No. Jo també ho veig bastant com la Marta i també estic dubtós al respecte, perquè l'espai és com una barreja com d'ús per als llogaters, però també per als joves del poble. Llavors, aquest limbo és bastant difícil d'equilibrar, perquè si és per als llogaters, clar, els llogaters abans haurien d'haver tingut adjudicat el pis i aleshores tindria cert sentit, però tot i que també sap greu perquè tampoc és segur que tothom tingui temps per fer això, perquè clar, això s'hauria de fer uns dies determinats a unes hores determinades i per tant no és segur que tothom hi pogués participar. I llavors, si també l'espai és per al jovent del poble, clar, el jovent del poble necessitarà això, un reclam, una recompensa de, vale, estàs treballant per fer no un espai només per als dels llogaters, sinó també per al jovent. Llavors, és pensar a veure què vol el jovent del poble perquè se l'autoconstrueixi. Llavors tindria bastant sentit, tot i que jo ho veig una miqueta lleig en el sentit de que tampoc és algú... És a dir, el responsable de l'espai sobretot és l'Ajuntament. Llavors, tampoc és que l'Ajuntament vagi molt curt de diners com per haver de destinar-ho, per haver d'evitar construir això, no? Llavors, en comptes d'això es poden fer altres coses, però, bueno, això que m'estic liant una miqueta, perdoneu.
si em deixeu dir una cosa, l'altre dia teníem una presentació que estàvem amb el David Bravo, que ara s'acaba de sortir, però que estava aquí escoltant, i fèiem una reflexió sobre la ciutat que tenim, la imatge que estem construint una mica col·lectivament sobre el que seria una ciutat sostenible, veritablement sostenible, i el que seria la ciutat viable. No? I entre ciutat sostenible i ciutat viable, o urbanisme sostenible, urbanisme viable, trobàvem com que hi ha una similitud però una diferència molt gran. La sostenible és aquella que tothom més o menys sap que ha de ser fonamentalment solar, tancar els cicles dels materials, tancar el cicle de l'aigua, fer les coses econòmicament viables, etc., socialment saludables, no? Però aquesta ciutat que de vegades fins i tot es venen amb grans idees de que s'està fent una ciutat per no sé quin gran arquitecte a l'exterior de Dubai que ha de ser totalment autònoma i no sé què, però no només, sinó també alguns projectes que se'ns presenten com projectes pels nostres entorns, realment no ho són de viables. I no són viables perquè realment, o sigui, imagineu l'esforç brutal que tenim per fer un canvi sistèmic, de veritat, i realment complir amb els requisits implícits amb l'emergència climàtica. Llavors, la qüestió de fons per mi és no només en temes ecològics, com he parlat, sinó també d'ecosistema social. Si es volen fer les coses més bé, realment no es pot delegar exclusivament en el poder públic, perquè realment el poder públic tindrà pressupost per fer un habitatge social estàndard i realment el pressupost que tenim és el mateix que està utilitzant, per exemple, aquí a Barcelona, l'Institut Municipal d'Habitatge per fer promocions no de 8 o 9 habitatges, sinó per fer promocions de 40 o 50 habitatges. Estem treballant amb uns recursos que són finits, perquè tothom té recursos finits i més en aquest temps que estem vivint, no? Vull dir que hi ha gent que diu, però ala, com esteu fent habitatge quan hi ha una pandèmia o coses així, no? Però realment creiem que necessitem el sostre, però necessitem un sostre que no sigui qualsevol sostre. Llavors, aquest rotllo que us estic fotent és per dir, creiem profundament, no nosaltres com a professionals, ja no som ajuntament ni som exclusivament usuaris, sinó persones que treballem en aquest entorn que cal un altre tipus d'implicació. I ho hem vist en projectes que hem fet abans. I abans parlàvem, abans de començar, de les cooperatives d'ajuda mútua d'Uruguai o d'altres dinàmiques que hi ha arreu del món, on hi ha països que són molt més austers o precaris i hi ha molta més implicació en els projectes socials. I jo entenc que aquest projecte, per molt que sigui municipal, no deixa de ser absolutament social. Per mi no és ni millor ni pitjor que una cooperativa en cessió d'ús o que un altre tipus d'habitatge assequible amb un enfocament social. És igualment necessari, fins i tot potser més, des del meu punt de vista. Però si no hi ha una implicació, per mi és la gran pregunta d'aquest projecte. Estem com passant etapes, no? I vosaltres sou les persones que vau estar des del principi d'aquest procés, quan el vam començar mínimament a obrir. La reflexió és, aconseguirem que aquesta última fase sigui també possible? O sigui, el procés participatiu, per exemple, al final va venir prou gent dintre de l'esquema d'una pandèmia i amb un tema que és novedós i que no tothom ho entén, com deia la Marta, que costa que arribi. Jo em pregunto què passarà amb aquesta última qüestió, perquè si realment volem l'excel·lència d'aquest equipament, crec que només serà possible mitjançant aquesta fórmula. Si no, quedarà bé, però no serà el mateix. Jo crec que no serà el mateix, no només físicament, sinó d'esperit. Bé, jo ja he dit una mica el que... Molt bé, David. Jordi, vols dir alguna cosa? Jo compro la reflexió de la Marta, per això m'ha agradat això que ha dit d'aquesta cosa de canviar la filosofia de l'habitatge i de com hem de mirar això, una mica del sistema que tu deies. Jordi. Sí, no, res, per tancar ja, si voleu, que estem en temps, a més, que això està bé. Acabem una mica com al principi, que ha estat bé, perquè quan guanyàvem temps els primers minuts hem parlat de FUCBAM i de les cooperatives d'Amèrica del Sud, no? I allà la part de treball i d'hores que hi pugui dedicar la persona que després serà adjudicatària
té molt de pes en el que després acabarà pagant. Qui es pot dedicar més hores tindrà més descompte. Qui pot dedicar menys hores tindrà menys descompte. Per una qüestió, com molt bé deia l'Arnau també, d'equilibri o de feina o del que sigui, no? Molt bé, doncs això anem, David, cap a la ciutat sostenible. Jo estic totalment d'acord amb tu que serà un edifici, ja ho està sent, diferent de lo normal i amb una mirada llarga, una mirada cap a coses que a molts ciutadans i ciutadanes ara mateix ens impliquen o ens preocupen, com són el canvi climàtic i també, per què no, els valors de convivència i de lo públic i lo privat, que són qüestions molt interessants i que ara mateix estan en el debat de tothom. Molt bé, doncs donem per acabada la sessió. Si no hi ha més aportacions, seguim en contacte, pengem els documents i mil gràcies a tothom. La Marta ha suggerit que podríem tenir una sessió més pública presencial quan diguem, les circumstàncies acompanyin, no? En el toc o on sigui. I nosaltres ens oferim, per suposat. Esperem que puguem... I jo anava a dir que potser això mateix que o sigui, com promocionar, no sé com dir-ho, publicitat, que per exemple es feien aquestes reunions o simplement com mirar la web i tal i qual, potser sí que ho podrien penjar a xarxes com seria el TOC, no sé si saps com... Ho hem fet. Ho hem fet i també Joventut ens ha ajudat molt amb això, que també volem agrair, malgrat que no hagin estat a les sessions, però han estat al nostre suport, fins i tot també a través del WhatsApp de Joventut. Han passat l'enllaç de la sessió a tots els joves perquè qui volgués es pogués connectar sense inscripció ni res. Vull dir que hem fet moltíssima difusió. Al final, bueno, és una llàstima perquè jo crec que ha sigut una sessió avui superinteressant de retorn, que hem après tots molt de com s'està plantejant i tal, però bueno, queda gravada i nosaltres la penjarem juntament amb l'acte a la web d'Habitatge Jove i, com diem, el diàleg continua obert. Per tant, tant per les persones que avui heu assistit aquí com a assemblea de joves com per qualsevol ciutadà que sempre es vulgui adreçar a nosaltres per qualsevol cosa. I no deixarem de fer-nos molt passats amb les convocatòries o amb el que sigui i de repensar tant com sigui les maneres de com podem fer més participatiu tot, no? I el dels tallers d'autoconstrucció, doncs ja farem bullir l'olla perquè es facin i perquè, bueno, de la manera que hagi de ser, doncs puguem tenir joves engrescats i implicats. Moltes gràcies i molt bona nit a tothom. Bona nit. Gràcies, bona nit. Adéu, bona nit. Gràcies. Bona nit. Bona nit. Com es tanca això?